Ara veurem com poder crear un carrusel a partir d'un àlbum de fotografies de Picasso sense haver d'anar pujant totes les fotografies a la part de media del nostre blog. Per això primer crearem un àlbum al Picasso. Jo aquí he pujat tot d'imatges sobre la Linkat. És molt important que aquest àlbum, normalment quan creem un àlbum, és privat. Aleshores és molt important que li canviem, anem aquí a Edita i podem posar, per exemple, qualsevol persona amb enllaç. Desem els canvis i un cop hem fet això ja tenim la possibilitat d'agafar el RSS d'aquest àlbum. Per fer-ho, cliquem sobre RSS amb el botó secundari del ratolí i triem copiar adreça de l'enllaç. Ara ja tenim copiada l'adreça de l'RSS i anirem al nostre portal i el primer que farem serà anar al tauler i crearem un carrusel. Fem afegeix i posarem nom. Aquí hem d'anar veient cada una d'aquestes opcions que tenim per configurar el carrusel i anar-les modificant segons el que nosaltres volem. I en lloc d'haver d'anar pujant imatge per imatge, el que farem és, aquí on diu Picasa Album RSS, enganxarem l'adreça que hem copiat abans. I ara ja clicarem a publicar. Ja tenim un carrusel nou que es diu Prova RSS. Aquest carrusel podrem inserir a qualsevol lloc on vulguem del nostre espai. Jo ara agafaré i crearé una entrada per posar a la portada. Me'n vaig a Entrades i vaig afegir una notícia. Posar un nom a la notícia. També posaré prova RSS. Aquí podria escriure el que volgués, però jo el que faré serà inserir un carrusel. Per aquí triaria quin carrusel vull. El que jo vull és el que acabo de crear, que és el de prova RSS. Li dic que me l'insereixi. I també he de triar a quina categoria vull que me l'insereixi. Jo ara vull posar a la portada. Li dic que mostri el contingut sencer i ho publico. Vaig a la portada i ja veig que tinc una nova notícia, que és prova RSS, on em surt la primera imatge del carrusel i cada cert temps m'anirà saltant la imatge, però si vaig clicant aquí puc anar passant d'una imatge a l'altra. Tot això directament des del meu àlbum de Picasa, sense haver de pujar cap foto al meu espai.